el que més tinc a dir, quan l'Agustí ens ha deleitat aquí amb aquestes paraules, dir-vos que bé, a mi se m'ha citat aquí per parlar sobre una mica el concepte i la campanya d'independència per canviar-ho tot. Abans de començar, volia ficar una coletilla, una cosa que darrerament s'ha escoltat altres líders o personatges d'altres partits polítics reformistes o socialdemòcrates parlant d'aquest concepte que ha estat impulsat des de l'esquerra independentista i des de la CUP des dels inicis, el concepte per canviar-ho tot, deixar-ho clar, no és un concepte reformista, no és un concepte socialdemòcrata. Independència per canviar-ho tot vol dir construir una independència socialista, feminista, antiimperialista, etc. Això vol dir. Vol dir acabar amb el règim capitalista que ens està oprimint i no només aquí, arreu del món, a tots els pobles del món. No hi ha terceres vies. Ens toca, com deia l'Agustí, votar la CUP aquest dia 24 de maig, aquest diumenge, però també ens toca estar al carrer i lluitar. Com que estem davant d'una contesa electoral i com que volem canviar-ho tot, volem fer la revolució, hem de canviar també, amb aquest concepte de canviar-ho tot, la manera de concebre i entendre el que és la política. I de fet ja ho estem fent dia a dia, cada dia ho estem fent i la CUP ho està fent, no només a Tarragona, des de fora, a tots els altres llocs, municipis i al Parlament des de dins. Nosaltres, la CUP, l'esquerra independentista, l'esquerra anticapitalista, no ens podem sentir hereus i hereves en cap dels casos del pujolisme polític. En cap dels casos. Veiem totes on ens ha portat el pujolisme polític. Ens ha portat a la desgràcia i a la misèria. I aquí estem, amb una sanitat com la que l'Agustí ens estava descrivint, amb un ensenyament paupèrrim i cada cop pitjor, i amb una cultura política decadent, on aquí només se'ns demana que votem cada 4 anys i un cop allà ells i elles faran el que els doni la gana. Nosaltres no som hereves del pujolisme polític, enterrarem el pujolisme polític. Pel contrari, sí que som hereves de totes aquelles lluites que arreu dels països catalans, les classes populars, al llarg de la història, han dut a terme. La classe treballadora, d'aquestes lluites som hereus nosaltres. Som hereus i hereves de les col·lectivitzacions dels anys 30, al Principat de Catalunya i arreu dels països catalans. Som hereus i hereves de la lluita contra el feixisme i la revolució social que es va dur a terme aquí. Només fa 70 anys o 80 anys aquí s'estava col·lectivitzant les nostres terres, s'estaven col·lectivitzant, d'això som hereves. Som hereves també dels maquis i de totes aquelles persones que els van acollir i els van ajudar i van poder fer que la lluita clandestina contra el franquisme fos una cosa real. També som hereves d'aquelles militants que durant la transició van plantar cara a això que s'anomena transició i que va ser un xiringuito per tal que els de sempre seguissin governant el bacallà. Som hereves d'aquelles que ja van dir que no a la Constitució, que no a l'Estatut. D'aquí venim, d'aquelles que van lluitar contra el servei militar obligatori. Som hereves del Sant, som hereves de Terra Lliure. D'això som hereves nosaltres. No la Aquestes no són les nostres institucions. No només anem allà a impugnar els corruptes, també anem a impugnar les institucions. A elles en si mateixes no ens representen ni ens poden representar. Fa més de 2.000 anys ja el filòsof xinès Sun Tzu ens va dir que si comences una batalla en el terreny de l'enemic, amb les normes de l'enemic, d'entrada ja has perdut. I allò, les institucions són això, les normes de l'enemic i el terreny de l'enemic. Allò és una fal·làcia, allí no hi ha igualtat d'oportunitats, allí no hi ha democràcia, allí hi ha la dictadura del capital contra la classe treballadora. L'estat espanyol i els estats capitalistes no són neutres, no existeix una neutralitat de l'estat, estan de la mà dels bancs, dels banquers, dels corruptes, dels lladres, de l'OTAN, dels imperialistes, d'aquests van de la mà. I per això aquestes institucions no ens serveixen. En repetiré, tota la institució de l'estat espanyol, des dels ajuntaments fins als parlaments, fins als alts tribunals, tot és herència del franquisme. I això és herència del franquisme, del pacte del franquisme amb la socialdemocràcia espanyola, amb el reformisme, amb les burgesies autonòmiques. És un pacte entre ells per seguir tallant el bacallà
una vegada més, i és per això que van crear aquestes institucions, que són neoliberals, que són imperialistes i són masclistes, i torno a dir, no ens representen i les anirem allà a combatre, però també ho farem des del carrer. Per tant, cal dir-ho, que són institucions hereves del pacte amb el feixisme, són espanyolistes, regionalistes i deliberadament masclistes. Aquestes no són les nostres. I si cal, que cal, serem totalment deslleial amb elles. El procés d'independència també, especialment, passa per crear unes institucions per la classe treballadora, de la classe treballadora i autogestionades per la classe treballadora. Una efemèride que vaig mirar i casualment el 9 de maig de 1925 a Omaha, als Estats Units d'Amèrica, va néixer Malcolm X. Per nosaltres, Malcolm X és un referent en totes les seves teories i en tota la seva pràctica política, malgrat ser religiós, i jo no soc ateu, però té una cita de tantes que vindria a dir que tots els mitjans són necessaris perquè aconseguim la nostra llibertat com a poble. Doncs avui, precisament, estem aquí, el 24 de maig, votant la CUP, donarem suport a un mitjà. Però n'hi ha més, com ha dit l'Agustí. N'hi ha molts més. I totes les persones que esteu aquí, que el 24, segurament, esperem, anireu i votareu a la CUP, us hem de dir que això no és suficient. Que la lluita és molt més llarga, és molt més complicada, està al carrer, està a les fàbriques, està als casals, està amb les organitzacions juvenils, amb els col·lectius feministes, amb els sindicats anticapitalistes, i és aquí on hem d'anar a parar totes i tots, perquè això precisament és crear aquestes noves institucions que estava dient. No només podem votar, com ens diuen, cada 4 anys, hem de participar activament a les assemblees, als col·lectius, a les organitzacions, als casals, a les assemblees de treballadors, on faci falta per acabar amb la barbària capitalista, perquè des d'allà no es podrà acabar, ho hem de fer nosaltres, sols el poble salva el poble, visca la terra, bufa un nou vent a Tarragona.